L'Ajuntament d'Olot posa en marxa un pla especial de pagament de tributs, un procediment que de forma gratuïta permet facilitar el pagament dels rebuts municipals. Aquest pla s'hi pot acollir qualsevol persona o empresa. Només cal ser el titular del rebut o bé ser representant del titular. Aquesta nova tarifa plana, que el que fa és recollir tots els impostos i totes les taxes que un ciutadà ha pagat l'any anterior i agafar un total, fer una suma, dividir-la per 9 mesos i que a partir del febrer de l'any 2020, pagant una quantitat fixa cada mes, el mes d'octubre, tingui liquidat tot el que li correspongui pagar. S'inclouran tots els tributs que es cobren anualment, com l'impost de vehicles o la taxa d'escombraries. I si durant l'exercici del 2019 s'ha produït algun canvi a la titularitat d'algun dels béns, els rebuts corresponents es podran excloure d'aquest pla. Per sol·licitar-ho, cal que la suma de tots els tributs que s'han de pagar durant l'exercici del 2020 siguin igual o superior a 270 euros. L'import que s'haurà de pagar cada mes és la quantitat resultant de dividir per 9 el total de rebuts pagats durant el 2019. Cal sol·licitar-ho del 30 d'octubre al 5 de desembre i adreçar-se personalment a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament d'Olot. Des del 2016 es cobren en un 60 i un 40% l'últim dia de maig i l'últim de setembre, respectivament. Amb aquesta tarifa plana s'ofereix al contribuent la possibilitat de pagar els tributs mitjançant una quota mensual.